Ah, dale ahí. Ole. Boníssim. Ja heu vist en quina mata estan, no? Estan en esta mata d'ahí. Dale, dale fuerte. Dale fuerte ahí. Està ja pràcticament tot el prat segat. Com veieu, els arbres estan bastant separats entre si, perquè això que estem fent aquí és una devesa, no pas una selva. L'any que ve, bueno, l'any que ve, aquest hivern,
Farem el mateix aquí. Visca el riu Foix i visca el Corral de l'Almirall.